és una de les obres més importants de les que engegarem. De fet, és per volum l'obra més important que licitarem en aquest mandat. Per fer un espai ciutadà, un passeig per a les persones, verd. Crec que el drama més important d'aquests barris era eren uns barris que quedaven seccionats completament per les vies de tren. I per tant, el que hem fet ha estat agafar aquells criteris del projecte com estava en aquell moment i l'hem evolucionat cap a un projecte que és allò que els veïns volien, però també amb els criteris d'hàbitat urbà. Per tant, ha estat un treball conjunt que ha revertit en una millora objectiva del projecte original.